Any rere any, les exposicions de pessebres dels nostres pobles i ciutats reben milers de visitants. Us convidem a conèixer la trajectòria, el sentit i la realitat del pessebrisme català. El pessebre neix i es fonamenta en la recreació plàstica del naixement de Jesús. Fou l'any 1223, a Greccio, quan Sant Francesc d'Assís va sanificar el que es considera com a primer pessebre. Actualment, més enllà de la concepció tradicional, el pessebrisme és l'activitat cultural, artística i creativa que es genera a l'entorn de la construcció, la conservació i la promoció del pessebre, preferentment en l'esfera pública. Cal veure la raó de ser del pessebrisme com a un art efímer, amb la idea i el repte de renovar i reinventar, treballant cada any en un nou pessebre. En la història del pessebrisme hi ha un fet singular que en marca tendència i mestratge sota el nom de l'Escola de Barcelona, que també es coneix com a Escola Catalana de Pessebrisme. És Antoni Moliner, de l'Associació de Pessebristes de Barcelona, qui el 1912 revolucionaria el costum i n'estableix els avenços en la construcció dels pessebres, amb la introducció del diorama en el món del pessebrisme, buscant un major realisme i aprofitament de l'espai. En aquesta voluntat de transcendir, a l'any 1952 es funda a Barcelona la UNFOE PRAE, que aglutina totes les federacions d'arreu del món amb l'objectiu de promoure i coordinar el pessebrisme. La Federació Catalana de Pessebristes en forma part. No hi ha pessebre sense figures. Són els petits personatges que donen vida al pessebre i que hi acaben de portar el sentit i el significat. La llista d'escultors catalans és molt extensa, però no podem deixar de fer referència a alguns d'aquests grans artesans. Amadeu, Empeny, Talarn, Vallmitjana, Teixidor, Castells, Munts, Carratalà, Brull. A Catalunya tenim constància escrita d'un pessebre inventariat l'any 1522. A conseqüència d'un creixent interès i la voluntat d'ordenar un vessant públic del pessebrisme, el 1863 es funda l'Associació de Pessebristes de Barcelona, considerada com la primera entitat pessebrista del món. Fer el pessebre es converteix formalment en una afició amb voluntat de ser compartida. La major mostra de transmissió del pessebrisme es materialitza en aquesta pràctica associativa. Afrontar col·lectivament un projecte i compartir una manifestació artística i cultural esdevé la millor manera de treballar en la seva promoció, difusió i conservació. L'any 1985 es funda la Federació Catalana de Pessebristes, de la qual formen part prop de 70 entitats pessebristes. Els seus objectius són la promoció i difusió del pessebrisme català, tant en el seu àmbit territorial com en la seva projecció internacional. A més de la dinàmica pròpiament associativa, promou diverses activitats de visibilització del pessebrisme. Els museus són, sens dubte, els espais de referència per la preservació del patrimoni i la memòria col·lectiva. Alhora exerceixen una funció pedagògica essencial, construint espais de trobada i diàleg. Com a part del nostre llegat cultural i patrimonial, el pessebre hi ha trobat el seu espai representatiu, formant part de diferents exposicions permanents i fons museístics, alguns amb una rellevància especial a Catalunya. Un dels trets definitoris del pessebrisme actual és el seu dinamisme i el seu creixement, en evolució constant. Avui, en ple segle XXI, les expressions del pessebrisme i les visions del pessebre són diverses, però totes comparteixen unes estratègies. El pessebrisme, com a expressió d'art, s'ha anat definint en l'àmbit de la cultura popular, esdevenint una tradició de Nadal que forma part del nostre patrimoni immaterial.